Bueno, pequeño. Que la... Nara, t'estimo des de fa molt temps. Nara, ets la meva amiga, d'acord? T'estimo i m'importes. Mai més. Mai més. Digui? Què has de dir a mi? Diré que em dóna la gana. Entesos? Però de què vas? T'ha conegut una vegada, et faig una cara nova. Au, va, comença. Nara, reacciona, va, sisplau. Què passa? Que fa per la pluja? Deixa'la en pau. Enveja que tens. Enveja. De tu? Però si en veritat ets una desgraciada. I tu no? Tothom passa de la teva cara, no ets ningú. Em ve l'aixeta Laura. Ella hauria ser aquí. Tu no. No prometis tant. Nara, no sabia que podies caure tan baix. Nara, controla't. N'estic farta de tu. No em deixes fer res. Tranquil·litza't, no saps el que dius. Sé perfectament el que dic. Llegeix-me els llavis. Desapareix de la meva vida. Deixa'm en pau d'una vegada. Nara, calla, per això sóc la teva mare. No ets la meva mare. No m'has estimat mai. Nara, no diguis bestieses. L'únic que m'estimava era el pare. Tu haguessis volgut que m'hagués mort.